meu nom és Mari Carme, no vaig néixer a Mallorca, però el vaig elegir per viure. Vaig venir molt petita, fa ja 50 anys que estic per aquí, i el record més entranyable que tinc d'aquest barri és justament en aquest mercat, que hi havia una dona, nom Francisca, que tenia una carnisseria. Jo era molt joveneta, recient casada, i sempre venia a comprar-li la carn aquí. Aquesta senyora ja ha mort, i la seva filla va heredar la carnisseria, però a l'altra banda, perquè van reformar el mercat. La seva filla, Ana Magdalena, ha estat molt bona amiga meva, l'he estimada moltíssim i l'enyor bastant. És una persona que, desgraciadament, també l'han perdut en el temps de la pandèmia, però la record molt, molt, en Ana Magdalena de la carnisseria.